El Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet ja ha obert la inscripció per als cursos intensius d'estiu de català. Durant tot el mes de juliol es pot fer un primer contacte amb la llengua catalana. Enguany, com a novetat, també s'ofereix per a alumnes amb més nivell un grup de conversa a la biblioteca Tecla Sala. S'ofereixen un total de 210 places entre els cursos de nivells inicials i bàsic que es faran del 6 al 29 de juliol en horaris de matí i de tarda. Una bona opció per aprofitar l'estiu per formar-se. Van adreçats a totes aquelles persones que vulguin aprendre a parlar català. Són cursos que són per aprendre a parlar. Que disposin d'una mica de temps durant el mes de juliol, ja que són intensius, es fan 3 hores cada dia, però realment és una oportunitat, si tens aquest temps, aprofitar l'estiu per formar-te, perquè són cursos que duren l'any, duren un trimestre, i que ara es poden fer en un mes. Enguany també s'ofereix per a aquells alumnes amb uns nivells més alts l'oportunitat de participar en un grup de conversa per tal de practicar el català i adquirir fluïdesa. Aquest any hem fet una col·laboració amb la xarxa de biblioteques de la ciutat i hem organitzat un grup de conversa que es durà a terme els dijous al matí a la biblioteca Tecla Sala. Tothom que hi estigui interessat s'hi pot inscriure tant aquí al centre de normalització com a la mateixa biblioteca. Les inscripcions es fan fins que s'acabin les places al mateix centre de normalització lingüística de l'Hospitalet o bé a la regidoria d'Educació.